Segona part de l'informatiu de Ràdio Tordera els dimecres és el torn de l'entrevista amb els regidors i regidores que formen part de l'Ajuntament de Tordera, tant del govern com de l'oposició. I avui compartirem en directe aquí als estudis l'entrevista amb en Jesús Saltó, que és regidor al Consistori d'Esquerra Republicana, gent de Tordera, jovent republicà. Jesús, benvingut, bon dia. Bon dia, Lluís, i bon dia a totes i a tots que ens escolteu. Que ens escolten i que també ens poden veure via el canal de YouTube de Ràdio Tordera en directe. Per tant, convidem a la gent també que ens pugui veure les cares, tot i que amb la mascareta no podem veure la totalitat de la cara, però sí que ens podran visualitzar a través del dispositiu que vulguin, a través d'aquest canal de YouTube de Ràdio Tordera. Jesús Saltó, que a l'entrar a la ràdio ens ha portat una novetat i que, si li sembla, comencem parlant d'això, que és un llibret que es diu La Tordera i a sota posa La veu del poble despert. Sí. Què és això, Bé, Jesús? bueno, ja veus, aquí és el nostre, com si diguéssim, la nostra veu cap al poble és per poder que tothom estigui informat del que fem des del govern actiu que es va presentar ja fa un any, i aquí posem tot el que han fet tant els 5 regidors de govern a l'ombra, que són els que diem govern actiu, que som els de l'oposició, una part de l'oposició del poble, i després també tenim els actes que ha fet la secció local i el jovent republicà, que per això ens diem Esquerra Republicana, gent de Tordera i jovent republicà a cor municipal. Llavors, entre tots, hem fet el llibret en el qual surten totes les propostes que hem fet a l'Ajuntament, les que s'han aprovat i les que no, tant pel Covid com per tots els plens que han hagut durant tots aquests mesos. I, bueno, crec que és àgil, ràpid, entenedor, i tothom pot estar en 10 minuts de mirar-se'l bé i profundament, i després ens pot trucar, ens pot preguntar, ens pot dir estic d'acord, no estic d'acord, però sobretot que tingui la informació. Com arribarà o com pot aconseguir el torderenc aquest? Bueno, d'entrada nosaltres l'estem repartint casa per casa, pràcticament, i després pròximament el posarem a xarxes socials perquè tothom el tingui en digital si no l'ha tingut en paper. La voluntat és que surti de manera regular? Sí, la voluntat és que si tot va bé, aquest any ha sigut una mica més complicat pel tema de la pandèmia, però si tot va bé, que cada 6 mesos surti un número perquè sigui un de tardor, hivern i l'altre de primavera i estiu, perquè tothom puguis estar assabentat del que fem des de l'oposició. Que no puguin dir què fan aquesta gent allà a l'Ajuntament, què fan en els plens, què diuen, què deixen de dir. Doncs nosaltres volem que amb això, igual que volem, i hem dit sempre des de govern actiu que som la boca i l'orella de tots els veïns i veïnes de Tordera, també volem que ells sàpiguen el que nosaltres fem per Tordera. Precisament fa un any van presentar aquest govern actiu. Sí. Quin balanç en fa després d'un any vista del funcionament també a nivell intern de vostès com a regidors de l'oposició? Bueno, nosaltres som un grup, per sort, som 5 molt ben avinguts i molt homogeni, i a part tenim el recolzament de tota la secció local, i la veritat és que estem molt contents de que hi ha molts veïns que s'apropen, ens expliquen, ens envien e-mails, ens paren pel carrer, ens expliquen les coses, ens envien fotografies per WhatsApp d'incidències que poden haver. O sigui, estem molt contents i creiem que si no hagués estat per la pandèmia, potser encara tindríem més altaveu, encara seríem més l'altaveu de la gent. Un govern actiu que potser l'objectiu era fiscalitzar, estar més a sobre de determinades carteres de l'Ajuntament, de cada regidor poder adaptar-se i controlar algunes àrees en concret. Com ha anat tot plegat, doncs? Bé, era i és l'objectiu. Nosaltres des de l'oposició, evidentment, no podem decidir, podem presentar propostes i després el govern, que és el govern que ja manen a dintre de la Casa Gran, són els que han de prendre les decisions. Però nosaltres podem recolzar o podem proposar, però a partir d'aquí nosaltres gaire més no podem fer. El que passa és que nosaltres estem molt contents de com la gent, ja he dit, ens para, ens diu, ens pregunta, i nosaltres responem dintre de les nostres possibilitats. De moment, com valoren el govern municipal? Continuista, completament continuista. És un govern que no ha canviat d'anys ençà. O sigui, tot i que hi ha un altre partit que hi era. Però són les mateixes maneres de fer, o sigui, la informació oculta, opaca, no prou transparent, és el de sempre, o sigui, ens podem reiterar, però a vegades costa entendre-se.
Per tant, critiquen que no els hi arriba als grups de l'oposició tota la informació que a vegades demanen. Bé, et puc dir, per exemple, que ens assabentem moltes vegades per notícies vostres d'aquí a la ràdio abans que ens les expliquin ells. Llavors això no crec que sigui maco. Per exemple, puc posar un exemple molt clar. Es va fer una comissió Covid, creada per ple, en la qual tenia que proposar-se moltes maneres de fer, o sigui, almenys nosaltres no en teníem així, que era que tots proposéssim per poder fer un pla de reactivació pel poble. Bueno, doncs la comissió aquesta s'ha dedicat només a ser informativa del grup de govern o dels regidors de govern cap als regidors de l'oposició. I no hi ha més, o sigui, aquesta plataforma no ha servit, o aquesta taula de treball no ha servit per treballar, ha servit per informar. Llavors li tindríem que canviar el nom, encara que, bueno, és el que tenim. Però vostès tenen altaveu en aquesta comissió? Poden proposar coses? Sí, hem proposat moltes. Mira, podria proposar que volíem crear un punt d'informació de centralització pels ajuts. No s'ha fet, es feia només des de l'OAC, però no és un punt que sigui especialitzat. Volíem que es fes un pla de reactivació, que és el més important, un pla de reactivació municipal per saber per on hem d'encaminar, quines accions s'han de prendre, però consensuat entre tots. Tampoc s'ha fet. Volíem ajudes a les persones que estaven en ERTOs i les persones que estan, com ara mateix, l'altre dia va haver allò de la restauració, els autònoms que estan al poble, però clar, amb el que et diuen que és que si reben l'ajuda d'aquí no pot ser el d'allà. Bueno, però hi ha maneres de fer les coses i altres pobles les han fet. I realment tindríem que recolzar molt el teixit social i el teixit personal de les persones del poble. També vam estar molt desacord amb la campanya que es va fer de vals de descompte. La prova va ser que es va ampliar i després no es van gastar tots. Ara mateix s'han fet uns microcrèdits que tot s'ha decidit des del govern. Em sembla molt bé que facin coses, però podrien, a lo millor, parlant treus més idees que parlant un. Per el que em va estar explicant, per tant, no estan gaire contents amb la gestió del govern de la Covid. Aviam, jo no dic que no facin coses i que moltes coses estan fent bé i molt bé, però que es podria tot millorar i que nosaltres les faríem diferent. No podem dir que... O sigui, aviam, el que no s'equivoca és el que no fa res. I, evidentment, quan fas, estàs exposat a que et critiquin i estàs exposat a equivocar-te. Nosaltres ho haguéssim fet diferent i segur que també haguéssim rebut crítiques. Però, bueno, això és el joc i és la manera de fer. Tu estàs en una feina i tu ets al cap d'algun departament i fas coses i als treballadors no els semblarà bé. Però les has de fer perquè potser el director te les ha demanat. Però a partir d'aquí, les decisions són criticables sempre. Estem a l'espera que dilluns hi hagi un principi de desescalada, però hi ha molts sectors que ho estan passant molt malament. Encara no tenim certesa de com serà aquesta desescalada, però sí que sabem doncs, que fa setmanes que tant restauradors, sector esportiu, el sector cultural doncs, s'han vist obligats a tancar o adaptar les seves necessitats. A nivell local, creuen que faria falta alguna mesura per ajudar-los? Sí que ja s'ha anunciat, per exemple, el tema de la taxa d'escombraries, també l'ocupació de taules i cadires. Pot fer alguna més l'Ajuntament per recolzar aquests sectors? Jo crec que podríem arribar a un acord a fer unes ajudes directes, ja que els microcrèdits no han anat bé, però clar, això també s'ha d'estudiar legalment. Crec que es podria arribar a un consens, que potser a tots no se'ls podria ajudar de la mateixa manera, perquè cada un té la seva idiosincràsia, el que està tancat del tot, el que fa el takeaway o el delivery, l'altre, cada un té les seves coses, ja que tenen el local de lloguer, ja que tenen el local de propietat, clar, cada un té despeses diferents. Llavors, això s'hauria d'estudiar i poder arribar a fer unes ajudes directes perquè puguin sortir. Però també, d'altra manera, tenim que des de la Generalitat ja fa un mes enrere es va demanar que tots els impostos i tota la moratòria, o sigui, es fes una moratòria de tots els impostos que tenien d'aquestes persones, els plans de... O sigui, els autònoms, els rebuts d'autònoms, i no s'ha concedit, o sigui, no han escoltat res. O sigui, el govern central, que és el que té la potestat realment, no ho ha fet. I la Generalitat ha posat uns ajudes que estan arribant, que sí, que es va fer malament, però que ja s'està redreçant el rumb perquè sigui molt millor i arribi a tothom. Com a regidor d'Esquerra Republicana és una veu acreditada també perquè em pugui valorar la gestió que, ara que parlava de la Generalitat,
perquè amb el tema d'autònoms hi ha hagut crítiques i fortes. Sí, aviam, està molt clar que tothom, ja t'ho he dit abans, que podien criticar tota la gestió que es fes. Però hi ha un tema molt important, i és que crec que el govern de la Generalitat ha posat per endavant de tot la vida de les persones. La vida de les persones és importantíssima perquè sense les persones no podíem treballar, no podíem viure. Tots aquests restauradors que es poden queixar, tots nosaltres, que jo estic en el món de l'esportiu, que tenim tancat, que estem a ERTO i que tots aquests problemes, si no tenim les persones, no serviria de res tenir el negoci obert, si cada vegada va més enllà la pandèmia. El que sí que està clar és que ara hi haurà unes eleccions el 14 de febrer i sabem perfectament que les decisions que s'han pres tenen un cost polític molt important, que poden anar en contra, però s'han de prendre i són dures, però necessàries perquè puguem sortir-nos d'aquesta. Seguim endavant perquè volia parlar més de la Generalitat, però deixem-ho estar perquè tenim moltes coses a nivell de poble a comentar amb en Jesús Saltó. Un dels temes que són molt recurrents és el tema multes. Amb el tema de la Covid, malauradament, la policia local ha hagut de posar des del març moltes multes i des de l'Ajuntament es demana poder cobrar aquestes multes lleus i que, bé, doncs, poder fer més pressió a l'hora de posar aquestes sancions. Com ho veuen des d'Esquerra Republicana? Aviam, nosaltres veiem que no ens agrada que hi hagi el pal i la botifara i la pastanaga, no? Allò que diuen, doncs no portes bé, pam, garrotada, com si fos un ruc. Però realment veiem que hi ha incivisme, igual que passa amb altres termes, amb altres motius, però sí, el que tenim molt clar és que potser si la gent l'haguéssim educat des de petits a fer moltes més coses més de profit per tothom, no haguéssim tingut tant de problema. Ara sí, ara hem de conviure amb el que tenim i, bueno, pues, les trobo bé. Que les ha demanat l'Ajuntament, sí. Això va ser una llei o un decret que va sortir el 6 d'agost i fins ara no es va fer. Bueno, pues, es va fer en un ple i es va aprovar i estàvem tots d'acord, completament d'acord en fer-ho. També s'ha renovat aquesta ordenança de civisme, s'ha adaptat, diguem, a la realitat actual. Clar, aquí també molta gent critica, no?, la manca de civisme, sobretot en illes de contenidors, que a les urbanitzacions potser també ha sigut un dels pals de paller. Tenim ara aquests patinets elèctrics i tenim altres accions incíviques que malauradament arriben als carrers de Tordera. La multa és suficient? Fa falta potser una campanya de sensibilització, de conscienciació? Aviam, l'ordenança de civisme s'ha actualitzat, sí. S'han actualitzat les multes, que és el més gros de tot. S'ha augmentat molt el baremo de les sancions. A més, s'ha fet la part dels patinets elèctrics, que ja ha quedat obsoleta, perquè a partir de l'1 de gener entrarà en vigor la DGT, o sigui, amb la qual potser ja es tindria que modificar abans que fos l'aprovació definitiva. Però el que sí que està clar és que les conductes incíviques d'alguna manera s'han d'erradicar. Això estem tots d'acord. Però el més important de tot és que crec que un cop estigui aprovada definitivament es tindria que fer que tothom tingués coneixença d'aquesta normativa nova o aquesta ordenança nova, perquè a la que li arribi una multa d'un import elevat no sabrà ni per on li ve. Estic molt bé que se li posi, que si és una persona que deixa runes a fora d'un contenidor a la porta de la deixalleria, doncs que sàpiga quina conseqüència té. Però crec que si s'informés bé, s'enviés ni que fora un e-mail, un PDF, un WhatsApp, a part de posar-lo en xarxes socials, però tot a l'escrit, que ningú pugui dir no estic informat. Que tothom sàpiga, o sigui, no només publicar-ho a xarxes socials, sinó que, a més, que d'alguna manera tothom pugui tenir accés. Sabem que des de la xarxa, o sigui, des de la web municipal pots tenir accés, però no tothom té accés a això. Potser hi hauria que fer un ban, no sé, alguna manera, no sé la forma ni la manera, no sóc expert en comunicació, però sí que m'agradaria que li arribés a tots els veïns i veïnes. Potser, jo, per exemple, soc de l'Associació de Veïns de Sant Daniel, i ja els hi vaig dir als meus veïns d'allà de l'organització que en el moment que estigués aprovada jo els hi passaria, perquè sabessin i que ningú pogués dir res. Llavors, igual que ho faré jo, o ho farà la nostra associació, ho podria fer les altres associacions del poble. Hi ha moltes, hi ha de tot tipus, esportius, culturals, veïnals, moltíssimes. Llavors, anem a fer que siguin un altaveu de tots. Regidor, fa unes setmanes també es van aprovar les ordenances per l'any vinent i suposo que
tant govern com també oposició estan pensant ja en els pressupostos per al 2021. Com han de ser aquests comptes de l'any vinent? Bé, han de ser socials, sobretot molt socials, perquè és el problema que tenim més de mancança, de que la gent està patint i hem d'ajudar al màxim possible a tothom del poble i que tots els veïns puguin seguir sent veïns de Tordera. Llavors, per exemple, ara ha sortit que hi ha la convocatòria pels ajuts de l'IBI. Però està a les xarxes. Jo crec que hi ha moltíssima gent que arribarà tard o ni s'assabentarà que hi ha aquestes ajudes possibles. I quan arribin, que els arribi el rebut, aniran allà a l'organisme de recaptació i diran, oye, i dirà, vostè no pidió l'ajuda. Però el problema és de que, el que parlàvem ara fa un moment, la informació ha de fluir molt. Malgrat això, sí que deixi'm preguntar-li, vostè parla de la informació, però a vegades la informació també fa falta anar-la a buscar o que buscar les eines per estar informat. Vull dir que és molt fàcil dir que la informació no arriba, però també hi ha determinats sectors que tampoc s'esforcen gaire a anar-la a trobar. Vale, per això estic molt d'acord. Però, clar, ara no és moment, Ara no és moment perquè estem en una pandèmia i no ens podem reunir. Però quan era moment, en cap moment han hagut assemblees de barri per informar de coses, en cap moment han hagut reunions amb les associacions per dir-li hem canviat aquestes ordenances, hem fet aquestes coses noves perquè tots pugueu estar assabentats. O sigui, són idees que podrien millorar la convivència entre tots. Parlem de coses que ha deixat aturades la Covid, com per exemple estava previst engegar un nou concurs pel tema del transport urbà, transport escolar o el tema de la recollida de deixalles. Això va quedar aturat. En principi aquest any s'havia d'engegar. Sembla que l'any que ve es torna a engegar. Confien que sigui així. Mira, jo crec que des del 2017 ja hi ha contractes caducats, hi ha alguns anteriors, renovats perquè es tenien que renovar per poder continuar. Però realment el problema no és que si es faci ara o es faci d'aquí un any, sinó que quan un contracte caduca o està a punt de caducar, tothom de l'Ajuntament ho sap. Amb la qual cosa ja es tindria que preparar abans tot el seguit de plecs de condicions. Si sabem com el contracte del transport, que s'ha de publicar en el mitjà, el MEPU, em sembla que es diu, que és el butlletí de la Unió Europea, doncs s'ha de fer amb un any d'anticipació. Ja ha passat aquest any. Van estar 3 mesos i mig, potser, totes les plecs administratius parats i barrats per llei, per decrets. Llavors, sí, però és que ja portem molt de temps. També teníem que fer ara pel transport urbà, una prova amb l'AMTO, amb el transport a demanda. Bueno, tampoc es pot fer perquè ara no seria representativa, això estem d'acord. Però, clar, tenim relació amb el regidor Rafa Delgado per tot això del transport i però, clar, sempre anem que ja arribem tard i són els contractes més elevats de l'Ajuntament, tant el de transport, sigui urbà i escolar, com el de la recollida d'escombraries, que també entraria el que és la neteja viària de les urbanitzacions, que tampoc està aturat, que en teoria es tenia que municipalitzar, no se sap, portem així des del juliol, me sembla, si no m'equivoco, del juliol del 2000, juliol o agost, perdó, del 2019, acabat de començar, ja vam dir-ho al ple i ens van dir sí, ho estem estudiant, no sé què, amb una segona pregunta, tornem a... No, és que potser el municipalitzem, però no s'ha vist el que... Les urbanitzacions estan bastant brutes, la majoria. Potser ara, quan amb les pluges que van haver i tot això, estan més netes, però no creiem que s'estiguin fent bé les coses en tema de contractes. Tenim no només aquest, tenim la llar d'infants municipal, que també està en el limbo, tenim la cuina de Can Conta, i després hi ha un altre tema que les bessures, com dèiem, les escombraries, després s'han de transportar, i això també està amb el mateix contracte que tenim d'escombraries. Tot això, hi ha una assessoria que estava preparant, però encara no l'hem vist nosaltres. I quan el veiem ja serà quan estigui a punt de firmar-se. Per tant, suposo que confien que el 2021 es pugui desencallar tot plegat, però no veig que siguin molt optimistes en aquest sentit. No, perquè com sempre són, farem, estem fent, doncs fins que no el veiem no ens ho creurem.
Abans d'acabar, vostè, com comentava, és membre d'una associació d'urbanització. Sí. Deixi'm preguntar-li com estan les urbanitzacions de Tordera. Sé que també les segueix, no només la seva, sinó moltes altres. Ara em comentava el tema aquest de la neteja, però sé que hi ha altres mesures que demanen que es millori. Sí, bueno, les urbanitzacions nosaltres sempre hem considerat que era una part més del poble, que no eren nuclis aïllats, són aïllats, evidentment, però que no eren una part externa del poble, sinó que considerem que, igual que paguen els impostos, tenen els mateixos privilegis i deures que els del centre o nucli urbà o dels nuclis que estan més a la prop, com Sant Andreu o Sant Pere. Bueno, doncs crec que estan una mica abandonades. Crec que encara hi ha urbanitzacions que no estan legalitzades, o sigui, recepcionades. Tenim problemes amb la reparcel·lació d'alguna urbanització, tenim problemes que es queixen els veïns de moltes coses. Llavors, potser les tindríem que escoltar una mica més tots plegats. Jo crec que s'escolten en part i que s'han fet moltes coses ara, últimament, amb les urbanitzacions gràcies als pressupostos participatius. Però no només els pressupostos participatius, és que s'han de fer més coses. Es van omplir la boca en campanya electoral que farien un pla integral de manteniment de les associacions a l'equip de govern. No n'hem vist cap paper, no n'hem vist cap esborrany, no n'hem vist res. I ja portem quasi any i mig portem de legislatura i el temps s'acaba. Malgrat això, és un tema històric, això de les urbanitzacions aquí a Tordera. Bueno, és un tema històric en el qual, a més, ha generat molta deuta en el poble, en el qual ha generat molts impagaments i en el qual genera molts altres de problemes, perquè, clar, la distància també és un què. Però, entre tots, com he dit abans, com el del Covid, es tindria que poder parlar, discutir quina és la millor proposta, quina és la no, perquè, en definitiva, el govern de l'Ajuntament, hi ha uns que governen, però nosaltres també representem els veïns i veïnes de Tordera. Regidor, deixem preguntar-li per Reis, què hauríem de fer? Bueno, crec que hi ha una comissió de festes i una comissió jove amb un regidor de festes que estan en negociacions o estan en converses per veure que entre tots surti la millor proposta. Aviam, és lloable que s'ajuntin els joves, que són els que també compten en el poble, que la comissió que ha fet tota la vida, evidentment no es podrà fer com es feia, però s'haurà de buscar una sortida com estan fent a molts altres llocs. Vostè... El que no podem perdre és la il·lusió dels nens, la il·lusió de la nit de Reis, la il·lusió de poder-li donar la carta al rei, de veure el rei. El nen petit aquell que es perdi un any de veure els Reis, l'any passa molt ràpid, creix i ja perd aquella il·lusió. O sigui, l'hem de tenir d'alguna manera, el Nadal l'hem de viure, encara que estiguem allunyats de les persones que només volem perquè no ens deixaran, però sí que hem de poder gaudir de la il·lusió del Nadal i de la il·lusió de Reis. I abans d'acabar l'entrevista, deixa'm aprofitar que estem a setmana del gran recapte del Banc dels Aliments. A Tordera, ahir coneixíem una dada que fins a 800 persones han anat al mes d'octubre del centre de distribució de Tots a recollir aliments. Estem parlant de 800 persones, és una xifra molt elevada. Com es pot ajudar a que això no sigui una cosa perpètua i que hi hagi tanta gent a Tordera necessitada? Doncs que sigui perpetu, esperem que no, esperem que puguin haver, però ja t'he dit, si fem ajudes directes a persones, ajudes a autònoms, ajudes a empreses, si fem el màxim que podem i incrementem també el pressupost del Banc d'Aliments, li donem un pressupost amb més cara i ulls, sabent com tenim aquest any que ve, perquè això no s'acabarà quan tinguem la vacuna, sinó que encara es perllongarà. O sigui, hem de preveure que hi haurà molta gent que quedarà en el camí, però hi haurà molta gent que quedarà molt pobra en el camí i quedaran molts de problemes financers, de salut, de moltes coses. Els hem d'ajudar, els hem de portar de la mà i els hem de dir, doncs no sé, potser hauria que buscar inclús ajudes per fomentar l'ocupació d'aquestes persones i que puguin treballar 4 o 6 hores en el poble. D'aquesta manera tindrien una font d'ingressos. Tot això s'ha d'estudiar, s'ha de valorar i s'ha de fer, però no ja ho faré, sinó s'ha de fer pensar-ho, treballar-ho i proposar-ho. I fer-ho abans que acabi l'any, abans que es presentin els pressupostos,
abans de moltes coses. Sempre hem de vigilar que la salut de les persones, i la primera salut que s'ha de pensar és que no només és la de la panxa, sinó que també és la del cap, és la del pensament. El civisme de les persones ve ajudat a vegades perquè no tinguin que remenar on no tenen que remenar. Amb aquest missatge doncs, acabem, i recordant que tenim aquesta campanya aquesta setmana, el Gran Recapte, també aquí a Tordera. Jesús Solto, moltes gràcies per compartir aquests minuts a Ràdio Tordera i explicar-nos aquesta visió local que té Jesús Solto i el seu partit. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots i totes que ens heu ocultat i a vosaltres per donar-nos aquesta oportunitat. Doncs serà fins una altra. Gràcies a tothom també que ens ha seguit pel canal de YouTube de Ràdio Tordera. Recordin que aquesta entrevista també la poden recuperar a la carta en aquest mateix canal. Fins a la propera. Bon dia. Bon dia a tots.